arribat l'hora del teu cant a València. Temies el moment, confessa-t'ho, temies. Temies el moment del teu cant a València. La volies cantar sense solemnitat, sense mediterrani, sense grecs ni llatins, sense picapedrers i sense obra de moro. La volies cantar d'una manera humil, amb castedat, diríem. Veies el cant, creixia. Lentament el miraves créixer com un crepuscle. Arribava la nit, no escrivies el cant. Més avant, altre dia, pot ser quan maig ha mort, pot ser en el moment de la resurrecció de la carn, tot pot ser, més avant, si de cas. I el tema de València tornava i se n'anava entre les teues coses, entre les teues síl·labes. Aquells moments d'amor i aquells moments de pena, tota la teua vida, sinó tota la vida, allò que tu saps de fonamental en ella, anava per València, pels carrers de València. Modestament, diries el nom d'algun carrer? Pelayo, Gil i Morte. Amb quina intensitat els dius, els anomenes, els escrius. Un poc més i ja tindries tota València. Per a tu, València és molt poc més, tan íntima i calenta, tan crescuda i dolguda i estimada també. Els carrers que creuava una lenta parella, els llargs itineraris d'aquells dies sense un cèntim a la butxaca, algun antic cafè, aquella lleteria de Sant Vicent de Fora, la casa que estrenàreu en estrenar la vida definitivament, l'alegre veïnat, el metge que buscava una nit a deshora, la farmàcia de guàrdia, a València, València, el naixement d'un fill, el poal ple de sang, aquell sol matiner, les torres dels Serrans, amb aquell breu color inicial de geranis. Veus, des del menjador, per la finestra oberta, Benimaclet, ací. Enllà veus Alboralla. Escoltes des del llit les sirenes del port. De bon matí arribaven els lents carros de l'horta. Els xiquets van a escola. S'escolta la campana veïna de l'església. El treball. El tenaç amor a les paraules que ara escrius ja has dit sempre, des que et varen parir un dia a Burxassot. Com mamares la llet, vares mamar l'idioma, dit siga castament i amb perdó de la taula. València, València, podria dir ben bé a tu València meua, perquè evoque la meua València o evoque la València de tots els vius i els morts, de tots els valencians. Deixa-ho anar. No et poses solemne. Deixa l'èmfasi. L'èmfasi ens ha perdut freqüentment els indígenes. Més avant escriuràs el teu cant a València.